Són imatges d'avui de matí. Una nova canonada ha esclatat a Palma i ha inundat l'avinguda de Sant Ferran. L'avaria ha obligat a tallar durant unes hores el subministrament d'aigua a alguns usuaris de la zona. És la segona via que es romp en una setmana. La darrera, ho recordareu, dissabte passat va provocar una inundació que va obligar a evacuar 14 habitatges. Bon dia. En els darrers 10 anys han tancat a les Balears 4 de cada 10 oficines bancàries. Segons les darreres dades del Banc d'Espanya, actualment n'hi ha 761, però aquesta xifra es podria tornar a reduir significativament si tira endavant l'expedient de regulació d'ocupació del Santander. L'entitat preveu tancar 45 oficines aquí a les Illes i acomiadar 57 persones, una xifra que els sindicats consideren excessiva. Dimarts que ve hi haurà prevista una reunió amb la direcció del banc per negociar una reducció de l'ERO. Les Balears són per davall la mitjana europea en nombre d'oficines bancàries per habitant. I per primera vegada a les Balears un jutge dona la raó a una mare que desheretà la sa filla per maltractament emocional. La filla no rebrà ni tan sols la legítima, aquella porció de béns que la llei reserva als descendents. La testadora ja morta sostenia que no es va ocupar ni preocupar d'ella quan era viva. El procés judicial començarà fa 5 anys. La sentència encara no és ferma i encara pot ser recorreguda. Dues dones menorquines cerquen el rastre d'un conco desaparegut durant la Segona Guerra Mundial per poder cobrar una herència. L'únic que se'n sap oficialment és que va néixer el 1914 a Barcelona i que el seu darrer domicili conegut va ser Ciutadella. Fins que la justícia no en declari la defunció, les hereves no podran disposar de l'immoble. La Policia Nacional investiga la mort d'una nina de 5 anys ahir en un menjador d'un centre escolar de Palma. Segons fonts de la investigació, la petita tenia la salut delicada i possiblement era al·lèrgica a la lactosa. Dilluns li practicaran l'autòpsia. I llibertat amb càrrecs per a l'ocupa que dijous agredí un tècnic d'Endesa quan es disposava a tallar-li el subministrament. Tot just abandonar els jutjats ahir vespre, l'home es dirigia a l'immoble que ocupava des de fa un mes i amenaçar els veïns perquè el deixessin entrar. La policia el va arrestar poc després i avui hora baixa tornarà a passar a disposició del jutge. I avui tenim jornada de reflexió, feina intensa arreu de les Illes per tenir-ho tot enllestit per a la cita electoral de demà. Operaris dels diferents consistoris acaben avui de repartir les urnes i les paperetes que serviran per triar els candidats a les eleccions autonòmiques, insulars, municipals i europees. El 26M costarà un total de 172 milions d'euros.